Hola amics i amigues, avui la Inés Lambea ens explica com afronta la família tot l'enrenou que produeix un càncer de laringe i com viure amb una persona laringectomitzada. I després d'escoltar el consell setmanal des del pati de l'Institut d'Estudis Ilerdencs, us convido a compartir la tertúlia com i per què s'han de cuidar els cuidadors. Som-hi? Doncs primer que tot, aquí al meu costat tinc a la Inés. Hola Inés. Hola, pa. El que deia, és tot un cop per la família, aquest canvi. M'imagino que amb els hàbits, amb els costums, amb tot, hi ha tot un enrenou a la família. Sí, sí, sí. Primer de tot, la persona que pateix el càncer deixa de treballar, no? El nivell econòmic no és el mateix. També té uns símptomes a través de la quimio o de la ràdio que te pot... Bueno, que la família veiem que no hi ha el mateix estil de vida. A part, es queda sense veu i com comunicar també al principi a través de papers. Després llegeixes els llavis. Per telèfon és... Papa, avui sortiré mitja hora més. Fes una palmada si és que sí, dos si és que no. Vull dir... La forma d'entendre, no? Estàs bé, papa? Una palmada si és que sí, dos que sí, és que no. I era una manera de poder entendre's, perquè abans no existia el WhatsApp, no? I enviar-nos missatges en aquells temps, nosaltres sí, però el meu pare... Doncs, no. Diem aquells temps perquè al teu pare li van diagnosticar ja fa... tu que tenies 13 anys. Jo tenia 13 anys. 13 anys. Fa 14 anys. Fa 14 anys. Sí. Clar. No hi havia tampoc moltes coses que avui dia sí que existeixen. Inclús en aquells moments no es pensaven que poguessin parlar. Bueno, hi havia gent que ja parlava, com l'Emili Garrofé, que fa molts anys que parla, no? El president de l'associació. Però sí, és veritat que nosaltres ho teníem com una desconeixença enorme. Total, clar. Encara més, al meu pare li van fer quimio, i després de la quimio, que li va sentar malament, és quan li van fer l'operació de càncer de laringe. Vull dir, no estava programada, no, una operació programada que dius, bueno, t'han d'operar, te quedaràs sense veu, vindrà algú, t'explicarà com pots assolir o com pots tornar a parlar. Però sí que és veritat que van vindre algunes persones d'una associació i bueno, van començar a parlar amb el meu pare i a raïl d'allí, doncs, el meu pare va tirar endavant, no? Jo he tingut la sort de conèixer el teu pare, malauradament ens va deixar, però he tingut la sort de conèixer-lo i de conèixer-vos a vosaltres, ja ens coneixem fa bastants anys. Inés, tu no recordes la veu del teu pare? Recordo la de que quan érem molt petits, per vídeos, però sí, és veritat que la dels últims anys no. Ma mare sempre diu que era una veu molt ronca i cada vegada era més ronca, però no la recordo, no. Recordo la veu de mon pare operat. I ara et situo... En aquells moments, 13 anys, tu i el teu bessó, 13 anys, i una germana més gran, vale, la Neus, 18 anys. Sí. En aquells moments, amb 13 anys, us ho expliquen? Sí. Ens expliquen que el pare té càncer, clar, no ens expliquen que l'operaran i es quedarà sense veu perquè no ho sabíem, ens expliquen que té càncer, que no treballarà, que, bueno, que, hi ha un, que el nivell no serà el mateix, no? El meu pare era autònom, el nivell no era el mateix. Tu recordes la sensació que vas tindre tu en aquells moments, quan t'ho diuen? Bueno, nosaltres no era la primera persona de càncer a casa, a la família, ¿vale? És una casa familiar, no era la primera persona, i quan ens ho van comunicar era una manera de no podeu fer soroll, hem de vigilar pues, a l'hora de menjar, o si surt corrents al lavabo, pues, que sapigueu que hi ha aquesta malaltia, si es queda sense cabell, no era important, no, aquestes coses, perquè com no era la primera persona, tens 13 anys. Era més per prevenir-vos una miqueta de com teníeu que actuar i el que teníeu que fer. Per intentar, bueno, a nosaltres ens deien, el meu tiet també va tindre càncer, no? Ens deien, pues, el tiet avui farà quimio durant uns dies, sense fer soroll, la tele fluixa, parlar molt fluix i evitar moltes coses, no? Pues a l'hora d'arribar al meu pare, pues nosaltres fèiem el mateix. Vull dir, ens ho van comunicar perquè era... Bueno, ara no és un, ara són dos. L'únic que, clar, el pare està a casa i veus com surt corrents al lavabo, si té que sortir corrents al lavabo, o com es queda sense cabell, ho vas veient, no? Quan s'està pintant... Amb aquella edat, als 13 anys, quan t'ho diuen, tu relaciones o lligues càncer mort, se'n morirà sí. El pare? Bueno, a dia d'avui,
moltes persones encara diuen càncer, tabú, és mort, no? No és així, però sí, sí. En aquell moment vas, bueno, ho relaciones una mica, sí, sí, claro, fa molts anys enrere. Per tant, devia ser un moment dur. Sí, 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 el que passa que vam dir, bueno, a veure, què fem o com ho fem. El meu tiet feia, pues, vora 2 anys que està lluitant contra un càncer, va lluitar 3 anys i es va morir, no va poder superar-lo. I llavors sí que en aquell moment, bueno, pues, vas pensant, no?, i dius, bueno, si ell porta 2 anys, per què no el pare, no? Clar. Vull dir, el que passa que no penses, podrà sortir o estarà molts anys viu o... Aquestes coses no, és viure el dia a dia, no? Exacte. I disfrutar del dia a dia. Exacte. Tu ets partidària, per exemple, de les famílies que els fills intenten amagar-los totes les dolències que són greus així familiars? No, soc partidària, per a res. Si li arriba a passar alguna cosa al meu pare, la primera, bueno, que li va passar, però li van operar i es va poder salvar, no? El primer dia que li van fer quimio a mon pare, perquè era el primer dia que li van fer quimio, el meu pare s'ofegava. I és quan li van fer la traqueotomia, no? I, pues, aquell dia el meu pare es podia haver mort perfectament i ens ho van dir, que és que era com algo impossible. Clar, hi havia un alt risc. Era impossible, vull dir, van estar moltes hores després de l'operació sense saber si viuria o no. Nosaltres, mon germà i jo, que érem els petits, vam estar un mes sense poder veure mon pare perquè tenia la cara molt inflada. Però sí, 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 bueno, te n'adones d'això, no? De que és important que t'ho diguin, perquè si no ho dius, jo estaria tota la vida enfadada. Vull dir, tens 13 anys, no t'estan dient algo que està succeint de veritat, ah, i el comportament que tens amb 13 anys pot ser... Bueno. Quan comença a parlar, tu recordes les primeres paraules que diu? Sí, sí, sí. Després d'un any, i algo, el meu pare diu, bueno, ens senta tots al menjador, i bueno, ens diu, jo soc Jordi Lambert al pit izquierdo, Jordi Lambert izquierdo, tinc 3 fills, la Inés, la Neus, el Jordi, i la meva dona és l'Anna, i visc al carrer, tant, sí, sí. Clar, això us havia portat una mica d'amagat, el fet d'estar amb el centre de rehabilitació de la veu i anar rehabilitant? Ell no està en aquesta associació, perquè aquesta associació fa 7 anys que està fundada, no? Però sí està en una altra associació on els seus companys, els que van vindre aquí en aquesta associació, li van ensenyar a parlar, no? Sí, sabíem que anava a classes, però no ens parla, eh? Ells estan a l'habitació i suposo que practica, però no, cara nostra... Us volia donar aquesta sorpresa. També és una sorpresa i és una por que tenen els operats, vale? Acceptaran la meva nova veu? Ah, i és, vale, un error molt gran, perquè realment, després d'estar un any i pico sense sentir el teu pare, bueno, allò va ser un festival. Claro, és que si ho pares a pensar, és molt important poder comunicar-te amb algú. Jo m'ho vaig donar compte en aquell moment. I des de la família, recordo que un dia tu m'explicaves que, clar, hi ha coses, hi ha reaccions que et sorprenen de la gent, d'amics, que aneu amb el teu pare per un carrer i que hi hagi persones que per por, per prudència, perquè els hi fa una mica de cosa o vergonya o patiment, canvien de cera. Sí, sí, sí. Això, bueno, em va sorprendre molt. Quan d'Emili Garrofé, si et dones compte, sempre que fa alguna cosa diu... Jo parlo així, però no pateixo, vull dir, no us preocupeu, no? És algo molt important, no? No, jo no pateixo, estic bé. He après a parlar amb l'estómac i no em fa mal res, i ho disfruto i ho guadeixo. Però la gent que desconeixem tot el tema, el primer que pensem, perquè jo és la primera reacció que vaig tindre quan els vaig conèixer, ja fa anys, i és de dir, patia, perquè pensava, estan patint parlant, perquè com que estan forçant la veu, i em van dir, estiguis tranquil·la, que no. Llavors, la gent, clar, que desconeixem a aquest món, doncs a vegades per prudència, per dir, ui, no el vull fer parlar, que no es cansi o que no, saps? I llavors reaccionem d'una manera que no és la bona, no? Sí, i des del centre d'habitació de la Dona de Lleida, fent la coral, la veritat és que això s'ha, bueno, s'ha mogut molt més, considero jo, perquè anem a molts llocs a cantar, hi ha molta més gent que ens coneix, i sí que és veritat, bueno, suposo que cada vegada més els nous operats no tenen aquesta reacció, igual que no tenen aquesta d'amagar-se tant temps sense parlar, no? Mon pare va estar un any i pico, i hi ha gent que en 3 mesos ja està parlant a casa.
no sé quant clar, temps portava el meu pare parlant. Clar, no sé és que des del centre de rehabilitació La Veu, soc molt conscient perquè he parlat amb moltes persones que estan amb vosaltres, de fet, hi han fet moltes entrevistes amb laringectomitzats, no?, que ens expliquen que ja directament quan operen amb algú, vosaltres els aneu a veure, sobretot una persona laringectomitzada, sí. Els va veure i va parlar perquè vegin que no perden la veu. No, que, bueno, que no perden la veu. Han no, de treballar, han de treballar. Han de treballar una mica, que l'aconseguiran i que no s'acaba el món. Vull dir que no han d'agafar una depressió o, bueno, al principi tots l'agafen, no? Que no és el mateix estar treballant, a no poder treballar, a no poder parlar, a estic amb càncer, no sé si sortiré, a tens mil dubtes, no? Que en aquell moment pues, se passa amb ells al cap i que se passa als familiars, clar. No? Bueno, és algo que passa, no? I llavors tu, bueno, el teu pare molt implicat amb l'Associació Centre de Rehabilitació de la Veu, va ser un també dels fundadors que ho va tirar endavant, vosaltres, en aquells moments, era el teu pare el que està implicat, però el que vaig trobar jo molt curiós, i és una cosa que sempre t'ho pregunto, no? Perquè és, normalment, quan el pare pues, ens deixa, llavors, normalment, la família pues, queda una mica arroplegada i continua fent la vida com pot, però no s'involucra amb l'associació. I vosaltres vau ser tot el contrari. Dir, no, jo m'involucro, m'hi poso cada vegada més, de fet tu ara ja ets secretària, no? Cada vegada us hi heu anat involucrant més. Què és el que t'ha mogut o que t'ha fet que no t'apartessis d'aquesta associació? Bueno, jo, hi havia persones de l'associació que coneixia, no? De fora de l'associació, perquè clar, jo estudiava, no venia a l'associació, els horaris no són els mateixos, però hi havia persones que quedaven amb el meu pare, no? Persones que estimava el meu pare moltíssim i que jo estimo moltíssim, no? I, bueno, quan va passar el de mon pare, hi havia una persona en concret que jo pensava no el tornaré a veure i jo necessito tornar a veure'l, no? Vull dir, per mi és important, és una persona important en la meva vida. I vaig vindre un dia a l'associació. Vindre a l'associació per la tarda, que era un assaig, bueno, ser conscient, no?, de... Ara què? Me trobaré a gent que parle i que no està el meu pare, que no el sentiré. Tornaràs a recordar-lo. Tornar a recordar, tornar a veure, bueno, cada vegada que es tornuden, la sensació és la mateixa, no? A mi estàs apartat, bueno, no l'estàs veient i te lliguis de cop i dius, és el meu pare? No, no és el teu pare. Els primers dies són molt durs, no? I van vindre i... Alegria amb pena. Sí, el vaig veure i em vaig ficar entre aquelles dues persones, havia una cadira enmig, no? I em vaig ficar entre aquelles dues persones que tant anaven amb el meu pare, no? I llavors em van dir, ep, aquí no t'ho pots sentar. I jo, com que no em puc sentar? I allà un full enmig, no? I amb la cadira, doncs davant de la cadira, que ficava Jordi Lambé. I llavors jo em vaig quedar així impactada, però va ser com, tu sents que el meu pare està en aquesta associació, si tu ho sents jo tinc que sentir, vull dir... Clar. Va ser una manera de dir, clar, jo necessito continuar al CRV. Sí que a poc, perquè cada vegada que sortíem d'aquí, aquí potser estàvem contents, però sortíem d'aquí i ens ficàvem a plorar, lògicament. Clar, clar. No estava el meu pare i realment el que trobes més a faltar és el teu pare, no? Però a poc vas fent cosetes, no? I comences intentant ajudar una mica. Comenceu amb galetes, perquè amb la teva germana i la teva mare, o els teus germans i la teva mare, comenceu fent galetes per Sant Jordi, sí. Galetes que després poseu en una parada, sí, i per arroplegar diners pues, per poder fer les activitats que es fan al Centre de Rehabilitació de la Veu. Sí. A partir d'aquí, dissenys de galetes cada vegada més divertits. Bueno, el tema galetes Sant Jordi va ser roses, hi ha moltes associacions que venen roses, no? I no tenim diners, i si invertim aquests diners i els perdem, què? La damunt te sents culpable, no? Sant Jordi, el meu pare es deia Jordi, vull dir el seu sant, no? Era una manera de regalar-li al meu pare, que era important, no? No li regalar al meu pare, li estava donant a l'associació, però és que el meu pare feia el possible per l'associació, llavors era un regal per al meu pare, encara que no estigués aquí, d'això, no? I van fer galetes, sí, i van ser molt xules, es van vendre moltes. A partir d'aquell any, bueno, també van fer pel dia 3 de març,
que és el dia que nacional de l'aringectomitzat, pues sortim al carrer, no? I el dia que sortim al carrer, pues sí que és veritat que el primer any també vam fer galetes en forma de càncer, no? O érem fosques, marrons, perquè el càncer de laringe és marró, i bueno, intentàvem fer una mica... I cada vegada anem a més, perquè ara, guaita, el Posto, el nostre amic Posto, ha col·laborat amb les xapes que I love xerrar, que està molt bé i estan tinguent molt èxit, ja des de fa temps. Després hi ha les pulseres, aquí, que portem les pulseres. Tots els meus companys, tothom portem les pulseres del Centre de Rehabilitació de la Veu. Sí. Clar, cada vegada feu més coses. Vam poder fer el tríptic en color, abans eren fotocòpies. Hem pogut fer unes carpetes de l'associació, perquè quan van a l'hospital poden portar els papers de, mira, cuidados per a l'operat de càncer de laringe, no? Aquestes coses són molt importants per a ells els primers dies i poder donar la informació d'alguna manera adequada per a ells... És bàsic, sí. Sí. I coses així, perquè realment aquesta associació no hi ha diners, coses així, buscar alternatives diferents és molt important. I jo li vull donar les gràcies al Posto. Al Posto hi ha tota la gent que col·labora. I tant. Perquè tot, els que compren les xapes, els que quan feu a les parades, com es diu, la fira d'associacions, d'entitats. La gent que venim, sí, que col·labora amb nosaltres. A fer salut, a l'espai, fer salut, que és la que us... La gent també... que ens dona una mica de diners, que ens donen aigües per poder... Perquè el que es vulgui posar en contacte amb vosaltres, a l'espai fer salut, sí. Vosaltres teniu una sala on teniu el despatx, on feu les vostres activitats, fan tots els exercicis, no? On aprenen a parlar, que porten molts mesos per aprendre a parlar, és molt important, sí. I si algú us vol ficar en contacte, es vol posar en contacte amb vosaltres, doncs aquí és on esteu. Gràcies a alguns del Centre de Rehabilitació de la Veu, el teu pare va tornar a ser feliç, em vas dir un dia. Sí, per mi. I em vas afegir, em van regalar 9 anys de felicitat. Sí. Pensa que quan te quedes sense veu, la ràbia que tenen, la impotència que tenen, no m'estàs entenent. És que no m'entens. És algo que passa i passa molt més a la família que a l'entorn, no? I bueno, pues sí, va ser això, no? Va aprendre a parlar, disfrutar amb els seus amics l'entenien, no l'estaven aislant, una segona família, jo dic, el TRV no som amics, no és una associació normal, som una segona família, no? Ens estimem moltíssim, estem a les bones i a les dolentes, i tirem endavant coses molt bones, però també tenim moments molt dolents. De no fer que a nivell personal, TRV, sou una família, i sou, i jo també m'incloc. A la vostra família. Sí. Moltíssimes gràcies per tot el que fas, tu i la teva família, tot el que feu, els de la vostra entitat i tota la gent que cada vegada es va ajuntant a la vostra causa. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Des de l'Associació de Malalts i Familiars d'Ictus de Lleida, el nostre consell és: si sospites que algú està fent un ictus, fes que rigui, si veus que la boca li queda torta, és que potser està fent un ictus, que parli, si veus que parla malament i no coordina les paraules, és que també potser està fent un ictus, i que aixequi els dos braços, si veus que un dels braços li cau, és que també és un factor de que està fent l'ictus. En qualsevol d'aquests casos, truca ràpid al 061. El temps és vida. Les malalties tenen un impacte no només amb la persona afectada, sinó amb la seva família i el seu entorn. Com s'ha de cuidar el cuidador i per què s'ha de cuidar? Aquest és el tema de la nostra tertúlia i ens acompanya per a parlar-hi la Maria José Gómez, treballadora social d'Aspit, molt bones, i la Rosa Palau, que va ser secretària general d'UGT a Lleida, avui col·laboradora de moltíssimes entitats
de la nostra ciutat. Hola. I part de província. Eh? Bueno, sí, fem el que podem. La situació és que a causa d'una malaltia o incapacitat, el pacient pateix una sèrie de conseqüències, ja siguin físiques, cognitives o emocionals, que alteren la seva funcionalitat i autonomia. Llavors, comporta una pèrdua de la seva independència que recau directament amb els familiars. D'altra banda, tenim els familiars que travessin una important situació d'estrès després de la lesió del familiar i apareix un sentiment de pèrdua, ja que el nostre familiar està perdent la seva autonomia, no? I sorgeix la necessitat de modificar tots els rols familiars per ajustar-se amb aquesta nova situació. A tot això cal afegir que si a més hi ha un prolongat tractament, ja sigui hospital, com ja sigui pues, d'aïllament en un altre lloc, la persona pateix un aïllament social i els familiars també, no? Tot plegat suposa una sobrecàrrega per a les persones que cuiden el pacient i una sobrecàrrega tant emocional com a física. D'aquí traiem la patologia, si es pot dir així, de la síndrome del cuidador. Tu ho has viscut en primera persona. Sí, des de luego, jo, evidentment, ho he dit moltes vegades, jo tinc un germà, evidentment, que té una dificultat, és deficient, i jo, tu explicaves la situació que poden passar les famílies quan els hi ve un accident, una cosa d'aquestes que no compten. Jo penso que no hi ha cap família que estigui preparada, tant per si ve un accident com si neix una persona pues, que no té totes les condicions, no? I penso que és molt important la figura del cuidador, de la cuidadora, però és que abans no s'ha arribat aquí, ha costat molt, perquè això abans era inexistent. I per tant, jo crec que avui, per bé que estiguin les famílies preparades en una casa, en totes les condicions, la formació de com tractar una persona de certa discapacitat no la tenim ningú. Jo no m'allargaré gaire, però sempre dic que he d'agrair molt als cuidadors i cuidadores que estan cuidant a les persones amb discapacitat, com també als avis, perquè també és una vessant que també són cuidadors, no? No, i jo entro dins de tot el paraigua, tot tipus de patologies. Entes això, també, jo crec que sempre els he dit que no hi ha diners per pagar aquestes persones. A part que estan mal pagades, doncs que jo a vegades quan marxo que vaig a buscar el meu germà sempre penso no hi ha diners per pagar-los. Perquè clar, a part de la formació que tenen de cuidar-los i saben comportar-los, és el carinyo que transmeten. Jo penso que la figura del cuidador és la corretja de transmissió que ha d'haver entre la família i l'usuari. I aquesta corretja de transmissió passa per moltes fases. I penso que són les fases que hem d'anar analitzant i anar parlant, penso jo. La síndrome del cuidador, què és? Bueno, sí que és veritat que pensem molt amb els usuaris, en aquest cas, jo tenint en compte no, el meu treball, estem en un centre de dia i pensem molt amb els usuaris i potser els familiars penses que bueno, els familiars ja s'ho faran, no? ja han d'estar acostumats a la situació i clar, no és així, hem de tindre en compte de que al nostre centre sí que la majoria d'usuaris és per un dany cerebral sobrevingut o per una afectació sobrevinguda, amb la qual eren persones sense cap afectació i de cop ha aparegut una discapacitat. Clar, és un canvi de vida, és total, un canvi. Hem de canviar rols, hem de canviar el nostre sistema. Sí, sí. I els familiars en aquest cas comencen amb una situació, amb un moment de dol, perquè no deixa de ser un dol, no s'ha mort el seu familiar, però ha canviat totalment. Ens trobem en situacions que no té res a veure el seu familiar de com és ara a com era abans. I és totalment diferent la situació. I ells passen un procés de dol. I aquest procés de dol el passen com poden. Nosaltres també ens trobem que quan comencen els usuaris al nostre centre, els familiars venen molt sobrecarregats perquè es passen les 24 hores del dia amb ells. I quan comencen al centre sí que és veritat que al principi no saben què fer. Els familiars estan tan acostumats a cuidar-los que no se saben cuidar amb ells mateixos, només saben cuidar el seu familiar.
i deixen de banda ells com a persones. No van als metges, per què han d'anar al metge si el que està malalt és ell? Cedeixen molt i això provoca després que pot haver malalties. I una vegada venen al centre, una de les coses que treballem amb ells és aquesta cura d'un mateix, perquè si no es cuiden ells i no es cuiden bé i cauen malalts, llavors sí que no hi ha cuidador. Llavors això sí que és molt important, que el cuidador es cuidi. Clar, hi ha un desgast emocional també, que aquest potser és el que la mateixa persona potser ni se n'adona. I aquest desgast emocional fa que després a nivell físic també pateixi aquest desgast i potser es deixi una mica, no tingui ganes de fer res. Clar, hem d'educar el cuidador també, no? És que jo crec que el cuidador l'hem d'educar i l'hem de cuidar, perquè el cuidador està desprotegit en certes maneres, no? Vull dir, pateixi... No hi ha una normativa, no? No hi és. Tot i que ho hagi estat mirant, no és, encara no he pogut trobar. No hi és, i que s'està lluitant molt. Jo quan estava al sindicat recordo que això ho havíem parlat molt, no s'ha aconseguit, perquè penso que els cuidadors també pateixen molt l'artròfia, perquè tenen un desgast de la musculatura, tenen un desgast emocional fortíssim, perquè aquestes persones es fan seues el problema de la persona que cuiden, perquè sí que n'hi ha que no parlen, però n'hi ha que sí, i expliquen els seus sentiments, i aquestes persones, després quan arribes a casa, no tothom pot desconnectar allò que tanques la ràdio i tanco el botó, no, perquè el cor no hi manes tu. Amb una ràdio treus la veu i no l'escoltes, però el cor te parla. I per tant, jo he parlat amb molta gent que diu, jo m'agradaria arribar a casa i dedicar-me de ple amb la meva família, que tots tenim, però és que penso en aquell noi, en aquella noia, en aquell senyor, en aquella senyora, que m'ha explicat això, pateix allò, perquè sí que hi ha famílies, evidentment moltes, la majoria, no?, que estan pendents de l'usuari, no?, de la persona malalta, diguem-ho així, perquè vull dir, és en certa manera com una malaltia, no?, i estan pendents i parlen amb el cuidador, que el té cada dia, però hi ha famílies que són destructurades. Hi ha famílies que el que fan és cobrar a final de mes o primer de mes, quan cobren, la paga, i n'hi ha que se n'olviden de la persona. N'hi ha poques, però n'hi ha. I llavors aquesta càrrega també pel cuidador encara és molt més elevada. Jo penso que el cuidador s'hauria de fer una llei específica per a aquesta persona, perquè passa unes etapes que la seva baixa laboral no les contempla, que són degudes a una artròfia, doncs perquè hem patit aixecar els pesos, amb uns sentiments emocionals que en una fàbrica no els tens, que en una oficina no els tens. Jo penso que benestar social hauria d'anar molt en aquesta via, perquè avui, si no tinguéssim els bons cuidadors que en tenim molts de bons, s'ha de dir, perquè la persona o les persones que es dediquen a aquesta branca són persones que senten. No és una màquina que l'engegues i funciona, no, no. Aquí s'hi va el cor, aquí s'hi va la formació, però el cor t'hi porta a formar-te. I per tant jo penso que aquestes persones necessiten d'una atenció especial, perquè ells fan una especial atenció, ara que hagin de canviar les paraules, a les persones que ho necessiten. Penso que tenen uns salaris molt mal pagats, jo com a ex-sindicalista ho he de dir, i també s'ha de fer la llei per a aquestes persones que tinguin un paraigües de cobertura, perquè les mútues, aquestes persones, no els hi contemplen que això els hi ve de les funcions d'aixecar una persona pesanta, perquè moltes persones no tenen la iniciativa d'aixecar-se i fer les coses, no? És pes mort, diguem-ho així. Potser no està ben especificat, però és així, no? I per tant jo penso que aquí s'ha de vetllar molt per aquest col·lectiu que de vegades ignorem, perquè només mirem el que deia la Maria José, que les persones que ho necessiten estiguin ben ateses, ben cuidades, ben portades, que ho estan, però no mirem el que hi ha al darrere. I no penseu que aquest cuidador també s'ha de distingir, perquè hi ha una part de cuidador que s'hi dedica professionalment, a canvi d'un salari, pues ella fa la seva tasca, pot ser molt vocacional, però és la seva feina, i després hi ha el cuidador, que és el familiar. Perquè jo, quan volíem fer aquesta tertúlia, i que l'hem posat aquí perquè és un títol que me l'han demanat persones, hi ha una persona en concret que, al saber que ja la fèiem, us vull llegir el seu cas molt en breu. Tinc el meu marit amb demència senil i estic sola, tot i que ell menja i es vesteix, no parla molt.
Porto així més de 7 anys. Fins ara era fàcil per a mi, però estic aïllada, ja no tinc amigues, no surto. Només per a les coses de la casa surto, vaig a la farmàcia, al doctor, al súper, i ell està des de que s'aixeca fins a la nit davant la televisió. Si me'n vaig, em diu que si el deixo sola es suïcidarà. I és terrible. No tinc temps per a mi. Voldria poder sortir, però no em deixa. En fi, voldria poder tenir un lloc per relaxar-me unes hores i així jo descansaria, ja que hi ha dies que està més inquiet que uns altres i a mi em fa tindre més angoixa que uns altres. Aquesta és una part dels cuidadors, que és un familiar, pot ser l'esposa, pot ser la mare, pot ser una germana. Aquests no reben una compensació econòmica, però reben la garrotada psicològica. I la pateixen. Però mira, a aquesta senyora sí que se li pot dir una cosa, que si va a Benestar o al Consell Comarcal d'allà on ella és, hi ha la vessant de que et proporcionin un cuidador o una cuidadora uns dies a la setmana i unes hores, perquè jo tinc de Mollerussa. El Consell Comarcal de Mollerussa, evidentment, te venen a fer una revisió de grau de discapacitat, de grau de dependència, i depèn del baram, però si aquesta persona representa estar d'aquesta manera, a la millor no et pagaran totes les hores que aquesta persona vingui, però surt un percentatge. La persona cuidadora que ho té a casa acaba malalta, que a vegades diu, marxa més el que el cuida que el propi malalt, no? I aquestes persones perden l'autoestima, no es cuiden ells mateixos, perquè clar, doncs endavant aniré, tinc una dependència totalment. Però jo penso que el que hem de mirar és que el grau de dependència s'hauria de revisar, perquè hi ha persones que jo conec que els hi han donat un grau de dependència que no sé com ho han mesurat. Jo també he de ser clara. Hi ha persones que el grau de dependència, dius, com és que li han pogut donar a aquesta persona, que conec més o menys el que pot fer, i li han donat un grau de dependència. Hi ha persones que no els hi donen i penses que ho necessiten. Jo penso que s'hauria de revisar molt quins paràmetres miren, quines persones ho fan i en quin concepte s'encaminen, perquè si no anem malament. Perquè a vegades el que realment ho necessiten ho té, i persones que creus que no potser no ho necessiten tant, ho tenen. Aquí faig una crida una mica a la rama política i vessant social. Bueno, és que la veritat és que amb la llei de dependència es va muntar malament des del principi i cada vegada ha anat a pitjor, perquè sí que hi ha una prestació econòmica per cuidador no professional, que seria per aquest familiar que està cuidant del seu familiar i per culpa d'això no pot treballar ni pot fer una altra cosa, i aquesta prestació econòmica va començar sent un import que més o menys era assequible i s'estava pagant una seguretat social, en aquest cas l'Estat cobria aquesta seguretat social, però el 2012, arrel de la crisi, se va tallar aquest pagament de la seguretat social, amb la qual aquesta persona no té seguretat social per cobrir aquesta cura i per cobrir una jubilació en un futur, i a banda se va reduir moltíssim l'import d'aquesta prestació, tenint en compte que aquesta persona amb aquells diners no cobreix res, no cobreix ni poder agafar una noia que s'encarregui, ni és que cobreix les despeses bàsiques del dia a dia de la cura. I a nivell de la llei de dependència sí que és veritat el que tu dius dels barems, estan molt mal regulats, estan molt centrats a l'autonomia de la persona, però més de cara a l'autonomia física que l'autonomia intel·lectual. Llavors ens trobem que amb la llei de dependència una persona que té una discapacitat física pura, que té una lesió medular, que no es pot moure, li donen un grau 3 o un grau 2, però amb una persona que té una discapacitat intel·lectual o una persona que té una discapacitat de salut mental, costa molt que li donguin un grau de discapacitat, i aquesta persona no té, o sigui, té els mateixos inconvenients a nivell d'autonomia que una amb discapacitat física. I això implica doncs, que els graus de dependència, sobretot ara a nivell de malalts, gent gran que té problemes d'Alzheimer o demències, costa molt que li donguin una dependència, un grau de dependència important. I això fa que la prestació per cuidador sigui reduïda, això fa que aquesta persona, si té un grau 1, no pot entrar en una residència o un centre de dia, que aquesta persona, si té un grau 1, les hores que deies tu d'una cuidadora són mínimes, perquè a nivell dels consells comarcals, els ajuntaments, ara el que estan propiciant és que en lloc de que demanin el servei d'atenció domiciliària al propi ajuntament o als consells comarcals, se demani una prestació per servei d'atenció domiciliària privada,
perquè bueno, estan saturats a nivell d'atenció domiciliària, ajuntaments i consells comarcals estan saturats i llavors el que ofereixen és la part privada. Però, claro, part privada, nosaltres com a ASPIT tenim un servei d'atenció domiciliària privat, no cobreix totes les despeses, o sigui, el que pot donar la llei de dependència no cobreix les despeses que té una persona. Simplement estem parlant d'una hora al dia que aquest cuidador no li està solventant res, perquè l'únic que li solventa sí que pot ser la part física, perquè l'ajudarà a dutxar-lo, per exemple. Però la part emocional de dir necessito temps lliure per poder fer alguna cosa jo, pel meu compte i no pensar en ell, no la pot tindre. Només té el moment de la dutxa, però ja està allí igual. Llavors això no ho cobreix. I a part, Maria José, i jo, me fa i creus de quina manera venen a fer la valoració de la dependència, perquè jo he estat en cases quan la feien. I la veritat, jo no sé com poden valorar en 10 minuts o un quart d'hora en aquella persona fer-li 4 preguntes. Si vostè es vesteix, si vostè es dutxa, si vostè es fa el menjar. Aquella persona, la resta del dia, ha de tindre molta necessitat. I només que tu caminis un tros de passillo, mitjanament bé, encara que vagis amb un taca-taca, i puguis acalentar un vas de llet, ja no et valoren com una llei de dependència que la necessitis. I una persona de 90 i pico d'anys, me sembla que ja d'entrada ja se li hauria de donar. I amb una persona amb una dificultat física i psíquica, encara més. Jo penso que aquests baròmetres s'haurien de canviar d'entrada ja. I aquesta llei de la dependència ha quedat obsoleta. Se va fer, no la van mirar. La van fer per aprovar una llei. I es va fer amb la idea, jo crec, sempre ho he pensat, que el plantejament d'aquesta llei de dependència era per agrair una mica als cuidadors, no? De donar-los una mica d'una ajuda als cuidadors que es dedicaven a cuidar... A la família. Era exclusiu per la família, perquè t'estaven donant una prestació econòmica i t'estaven pagant la seguretat social. Però una família que no està preparada per cuidar-lo, tampoc. Claro. Perquè, clar, és el que tu abans has dit al programa, no? Venen aquestes coses que no d'una vida normal que fas i tu ets un accident, mil coses, i dius, m'ha caigut el món al damunt, no estic preparada per cuidar aquesta persona. Per molt que em vulguin pagar, a mi no m'han preparat per això. Aquí és on hi ha la figura del cuidador i no cuidadora. Jo penso que hem de tallar d'arrel i començar a elaborar-la aquesta llei, penso jo, amb els baròmetres. Claro, un dels problemes principals que jo veig és que les persones que venen a fer aquesta valoració de 10 minuts són professionals en fisioteràpia, teràpia ocupacional o infermeria. No hi ha un treballador social al domicili que a banda de la part física o la part emocional, o sigui la part més intel·lectual o mental, pugui veure la part emocional també. No va un treballador social que pugui valorar també la part de família, part de la cura, com està el nucli familiar. Això no hi és. Perquè d'entrada hi hauria d'haver més gent per poder fer aquesta tasca i els que la fan fer-la amb més temps per veure tot el que ella diu, l'entorn de la pròpia família, de la vivenda, del que pots necessitar. És que en una hora al dia no cobreix res. No cobreix res. I el cuidador, què li diem? Aviam, com es pot cuidar el cuidador? O sigui, que tingui cura de la seva salut emocional, de la seva salut mental, que intenti buscar un espai. Quins missatges, quines recomanacions, què li podem dir al cuidador? Però jo crec que el cuidador també hi hauria d'haver una vessant que cuidés els cuidadors, que els hi fes cursos de teràpia, que els hi fes cursos d'activitat. Això s'acostuma a fer. Però pagat tot, vull dir, que sigui així. A nivell d'ajuntaments... Què li diem personalment al cuidador? Com s'ha de cuidar? Com ho ha de fer? Jo el cuidador, però és que és el que tornem a estar com abans, és que aquí t'hi marca el cor. El cuidador no pot tancar la vàlvula del cor i dir avui no sento, me'n vaig cap a casa i aquella persona la deixa. El que s'hi hauria de fer és, evidentment, que costa molt això, és de dir, jo marxo d'aquí, aparco la feina, demà quan tornaré me la tornaré a trobar, però jo sí que li diria, lluita per tu, reivindica, les coses no te les posaran, reivindica, i a més, estima tu mateix i pensa que el que vas a fer tu és unes hores d'atenció amb una persona que ho necessita, però tu tens la teva vida. I la teva família et necessita, perquè les famílies dels cuidadors ho pateixen molt, perquè a la taula, vulguis o no vulguis, treus el tema de les persones que cuides, vulguis o no. El cuidador ha de saber buscar ajuda. Però parles del cuidador familiar? Jo he entrat a figurar ara, no? De tots, posant en situació en què el cuidador, per exemple, emocionalment o físicament es trobi malament, però cada vegada no li doni importància, per un cantó és la seva feina, per l'altre és el seu familiar, va tirant, no se n'adona que necessita ajuda.
que intenti, quan sigui conscient de que necessita ajuda, que la demani, que la busqui, pugui ser un psicòleg, pugui ser gent que els pugui ajudar, que no els hi faci por. Claro, a nivell laboral, potser jo no veig tant el problema, perquè cada vegada s'està profunditzant més amb el suport amb supervisions. Nosaltres, per exemple, ara actualment estem fent supervisions cada 2-3 mesos i ve una persona externa, i això s'està generalitzant, s'està fent en molts centres, ve una persona externa i fa treball en grup i es parla de casos, se supervisa una mica, ens fa una mica de suport des de la vessant externa, des de l'extern. Però jo el que vull és que li dongueu un consell a la persona. Jo, no al servei. Si em permets, voldria donar un consell persona. A les famílies, doncs, també. Jo crec que perquè és jo penso que a vegades els cuidadors penses fan la seva feina, és una feina com una altra, han de fer el que toca. No. Jo penso que les famílies dels usuaris, que sabem més o menys quines persones la tenen, hem de demostrar que els estimem i que els necessitem i que són innecessaris. Pot ser que a vegades ens arropengem massa. Sí, no, és, amb aquesta figura. És. Jo penso que els hem de mimar, no sé com explicar-me, no? A vegades és una tonteria, dius, igual avui passo per aquí, estan tots reunits, els hi porto un gelat o els hi porto un berenar, no sé com dir-te, que se sentin reconeguts, perquè jo penso que les famílies ho tenim tant com a fet, que ho fan perquè ho han de fer, perquè és una feina com una altra, i aparquem d'alguna manera, vull dir, el problema allí, no? Jo penso que ens hem de volcar més la pròpia família. Sí. Home, està clar que hi ha famílies que els deixen com si fos a la guarderia, aquí te'l deixo, i ni s'impliquen amb el que fa el seu familiar allí, perquè al nostre centre ens passa. Nosaltres cada 3 mesos presentem un horari d'activitats, hi ha familiars que no saben el que fa el seu familiar durant tot el dia allí. No tenen ni idea. L'únic que saben és que el seu familiar allí està bé, i està ben cuidat i no li passarà res. Però ni s'impliquen ni es preocupen. N'hi ha d'altres i molts, que sí, que estan implicats i es preocupen i pregunten i parlen, però sí que és veritat que n'hi ha que els deixen com aparcats. Sí, perquè a més pensa que les persones que estan totes les hores a contacte amb el pacient, usuari, són elles o ells. Llavors la família sap moltes coses perquè li diuen les persones que estan amb ell a contacte. Mira, jo sempre ho he dit i potser a vegades ho repeteixo, jo tinc el germà meu que està a la CUDAM, no? I viu a la residència, diguéssim, de la tercera edat ja de la CUDAM, com diríem, la residència d'avis, no? Jo sempre dic que no hi ha diners per pagar aquestes noies, perquè són nois les que hi hagi més que res, també hi ha algun noi, la seva tasca que fan, jo no la sabria fer. Per tant, de tant en tant els hi hem de dir que sort n'hi ha d'envells o d'envelles. També t'agrada una feina, si et surt una feina bé, també dius, mira, avui l'amo o l'encarregat m'ha felicitat. Pues jo penso que això ho hem de fer. Sí, la veritat és que necessitem una mica de reconeixement. Sí, molt agraïment i molt reconeixement. Moltíssimes gràcies per participar en aquesta tertúlia, per donar aquests missatges als cuidadors. Hem de recordar, sobretot, tothom fer memòria que cuidar el cuidador en la seva salut emocional i en les seves necessitats físiques el converteixen en un cuidador més eficient. La qual cosa és el que ajuda al nostre familiar, que és el que està malalt. I també recordeu el nostre lema, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.